perquè pujant aquests carrers no els canviareu, eh? Aquests carrers continuen fent pujada. I on sembla que avui dia és un bon ordre de niu que facin pujada aquests carrers. Si no canvieu el xip, vosaltres sou els pitjors venedors de Tiana. És que m'he quedat paradíssim. Com pot ser que un botiguer digui que venir a comprar Tiana és un problema que hi ha pujades? Que us donen una sort perquè teniu molt més bona salut que qualsevol altra gent i és el que veneu. No, però és que jo em trobo moltes vegades que puc dir és que agafem el xip equivocat, diem que Granollers també, és que no hi ha aparcaments a Granollers. Però no ho diguis. Si ja ho dius, què estàs dient? No ho podies. Que no vinguin.